que cal denunciar una gran hipocresia que hi ha a la nostra societat, no és un problema d'aquí, d'aquesta sala, sinó a la nostra societat, on sempre en els discursos públics hi ha una grandíssima condemna del tema de la prostitució, però després, de facto, el que hi ha és una gran tolerància amb el gran negoci de la prostitució que porta a una desprotecció de les dones més vulnerables. No? I això fa que la nostra ciutat, efectivament, hem de combatre i hem d'utilitzar tots els mecanismes, i sobretot no policials, sinó sobretot altres mecanismes, no? com socials, de generació d'ocupació digna, etc., no? perquè cap dona es vegi forçada a recórrer en aquesta activitat, però també el fet és que hi ha milers de dones que estan fent aquesta activitat al carrer, que en alguns casos diuen que és de forma voluntària, i que la qüestió és que aquestes dones estan absolutament desprotegides i finalment són les que s'estan emportant tota la pressió policial, tota la persecució, la criminalització i la manca de drets. Aleshores, jo crec que l'eix central sempre ha de ser els drets de les dones, no? I aquest ha de ser l'eix, estiguin en la situació que estigui. Evidentment, tenim l'objectiu clar, que és acabar amb aquesta xacra de la prostitució forçada, però mentrestant el que no pot ser és que tinguem una ordenança del civisme com tenim ara, que el que està fent és criminalitzar aquest col·lectiu i portar una pressió insuportable sobre aquest col·lectiu que està patint la repressió, la criminalització i l'absència de drets en la nostra ciutat cada dia.